L'edifici Mediatic a Barcelona va acollir a finals de novembre una trobada formativa per dinamitzadors i dinamitzadores de la xarxa Puntic per tal de preparar-los perquè puguin fer de formadors i formadores del projecte Connecta tu negocio. Una vintena d'assistents van prendre bona nota d'aquesta iniciativa promoguda per diverses empreses que ofereix a les PIME i autònoms una plana web gratuïta durant un any, a més de formació i orientació per donar els primers passos a internet. Ens apropem als experts per conèixer més detalls sobre aquest projecte. Connecta tu negocio és una iniciativa de moltes empreses, com vegeu, no? que l'objectiu, el que pretén és que tu tinguis una primera presència online, no? Sobretot aplegar a aquelles empreses que no, micropimes o pimes o autònoms en el que no tenen pues, quasi presència o que no tenen ninguna presència online, entonces pues, ajudar-los tant pues, a nivell econòmic, en el sentit que és gratuït durant un any, com a nivell tècnic, com les ferramentes d'assistència que hi ha, com telèfons gratuïts que hi ha per a la seva creació, o com les formacions com estem creant avui, de forma que puguen pues, de forma fàcil crear aquesta primera presència online de forma totalmente gratuita durante un año. Lo único que necesitas es un ordenador con conexión a internet, una breve descripción de tu negocio y algunas fotos. Entra en www.conectatunegocio.es, haz clic en Crea tu web e introduce tu correo electrónico. A continuación recibirás un email de confirmación y después solo tienes que seguir los pasos de nuestra herramienta. Porque internet, aparte de que me lo han dicho, es tan famoso, ¿no? Es famoso porque, como veis, pues 26,2 millones de personas lo utilizan, ¿no? Entonces, evidentemente, pues es una utilización muy, muy elevada de gente, ¿no? Por otra parte, estaría el uso, pero por comercio electrónico, ¿no? Por ejemplo, el último año ha aumentado el 25%. Dades que hi queden anotades i aspectes que conviden a la reflexió, com l'anomenat triangle d'or dels punts en què projectem la mirada quan estem davant una pàgina web, o els 8 segons que els usuaris passem de mitjana abans de decidir si ens quedem o no en una web. En aquest temps s'ha de tenir l'habilitat d'aconseguir seduir l'internauta, però què li fa canviar d'opinió al client potencial? Y otro dato importante es que el 34% de los compradores han cambiado la opinión según lo que han visto en los buscadores o en la presencia en internet, ¿no? Está claro que si tú tienes bastante presencia en internet, tu negocio no simplemente tiene una web, sino que tiene mucha más presencia, pues vas a tener mucho más peso, ¿no? Va a ser pues un negocio pues que se mueve, va a tener una sensación de movimiento mucho mucho mejor, ¿no? De prestigio, ¿no? No es lo mismo tener un sitio online único a yo tener un sitio online único. Yo estoy también en Google Places, estoy en Google AdWords, estoy en Facebook, estoy en YouTube, como vamos a ver, estoy en muchas plataformas. Cuanta más visibilidad tenga de mi negocio, evidentemente, pues me vendrán visitas de un sitio, me vendrán más visitas de otro, pero conseguiré muchas más visitas, ¿no? En definitiva, fórmules per omplir de mirades el nostre aparador virtual. Hi ha una gran densitat de petites i mitjanes empreses, però moltes d'elles no s'han parat a pensar encara en les possibilitats que els ofereix tenir presència a internet a l'hora de buscar clients potencials. Això sí, cada vegada hi ha més negocis com aquest taller de l'Hospitalet amb una més que notable presència online. Pedro y yo decidimos montar una empresa porque él tiene conocimientos de cerrajería, porque le viene ya de familia. Empecé con 14 años a trabajar con mi abuelo. Nosotros decidimos crear una página web, primero pues para captar más clientes, porque la gente ya no lo busca en papel, lo busca por internet. Lo normal es típico es que se interesen pues autónoms, pymes o micropymes, o sea, 80 que en principi pues, té pocs recursos, tant tècnics com econòmics, no? Entonces pues, pot ser més complicat. I per altra part, també és interessant és arribar a aquella gent, aunque siguin grans empreses, però que sempre hem pensat que no necessitaven ninguna presència online.
hemos aumentado las ventas sobre un 30 o un 35%. Yo en tema de ordenadores soy fatal, o sea, no sabía nada. Ahora ya he empezado ya a saber más. En realidad no, muy difícil no ha sido. Como hemos visto, pues es una asistencia pues siempre continuada, de forma que no mai està desatès, no? Entonces sempre se va introduir de què és això d'una web, jo ho he sentit, però això com se fa, pues, com se colguen les coses, o per què és important el tindre una web, perquè jo després el vaig analitzar, vaig a veure en els sistemes d'anàlisi que és el més important, o que és allò de que busquen i per què no em troben, pues, perquè jo no he ficat aquest tipus d'informació, exacte. Entonces se van a introduir de forma natural a tot aquest tipus d'informació i a aquest món virtual de publicació d'informació. Un món virtual que a molts empresaris els permet connectar el seu negoci amb un excel·lent aparador.